Hola, Little Big Genius! Avui parlarem sobre el sistema solar. Fa 4.500 milions d'anys va néixer el Sol i amb la seva formació es van crear els planetes i altres elements al seu voltant, com asteroides, satèl·lits o cometes. Al conjunt de tots aquests cossos li diem sistema solar, ja que tots ells orbiten al voltant del Sol. En total, el sistema solar el formen una col·lecció de 8 planetes, més de 170 llunes, 5 planetes nans i milions de cometes i asteroides. El sistema solar es troba ubicat dins la Via Làctia, que és la nostra galàxia. Concretament, ens trobem en un dels braços de l'espiral, anomenat Orió. Tal com hem dit, els cossos orbiten al voltant del Sol. Però què vol dir això? Doncs bé, tot el sistema solar es mou constantment i ho fa seguint un patró, dibuixant una el·lipsi deixant el Sol al centre. Aquest moviment el coneixem com translació i és fruit de la força de la gravetat. Si ens centrem en els planetes, el temps que triguen en dibuixar una el·lipsi completa, o el que és el mateix, en donar una volta sencera al Sol, s'anomena any i és diferent per cada planeta segons la velocitat a la que circulin. Per exemple, sabem que la Terra triga 365 dies i unes 6 hores, que Mercuri és el que triga menys, amb 88 dies terrestres, i que Neptú és el que té l'any més llarg. Un any terrestre equival a 165 anys d'allà. Al sistema solar hi ha 8 planetes que podem dividir en dos grups. D'una banda tenim els planetes rocosos o interiors, que són els 4 més propers al Sol. Són Mercuri, Venus, la Terra i Mart. S'anomenen rocosos perquè bàsicament estan formats per roca i metall. Tot i que són més petits que els planetes gasosos, són molt més pesats degut a la seva composició. D'altra banda, trobem els planetes gasosos o exteriors, que són els 4 més allunyats del Sol. Són Júpiter, Saturn, Urà i Neptú. En aquest cas, estan formats per un petit nucli rocós i moltíssimes capes de gas i líquid al seu voltant. Aquests són molt més grans, però també són més lleugers que els rocosos. I a més, acostumen a tenir una gran quantitat de llunes i també poden tenir alguns anells, formats sobretot per pols interestel·lar i roques, com per exemple els de Saturn. A banda d'aquests, també hi ha planetes nans, que orbiten al voltant del Sol però que no se'ls considera suficientment grans com per ser un planeta. Al sistema solar fins ara s'han descobert 5. Plutó, que fins al 2006 era considerat un planeta, es troba al cinturó de Kuiper, més enllà de l'òrbita de Neptú. A la mateixa zona també s'han descobert els planetes Eris, Haumea i Makemake. El 5è planeta nan és Ceres, que abans era considerat el major asteroide. En aquest cas, Ceres es troba al cinturó d'asteroides, situat entre Mart i Júpiter. Finalment, trobem un tercer grup de cossos que orbiten al voltant del Sol. Són els asteroides, que es troben sobretot al cinturó d'asteroides entre Mart i Júpiter. També els objectes que formen el cinturó de Kuiper, que està situat, com ja hem vist, una mica més enllà de Neptú, els cometes gelats i els meteoroides, que tenen menys de 50 metres de diàmetre. En resum, quan es va crear el Sol fa 4.500 milions d'anys, també es van originar els planetes i la resta de cossos. El conjunt de tots aquests elements l'anomenem sistema solar. Al sistema solar trobem 8 planetes que podem classificar en rocosos o interiors i gasosos o exteriors. Són Mercuri, Venus, la Terra, Mart, Júpiter, Saturn, Urà i Neptú. A més, també trobem planetes nans, com Plutó o Ceres, i altres cossos com asteroides, cometes o meteoroides. I fins aquí el vídeo d'avui, Genius. Espero que us hagi agradat. Fins aviat!